Avui és un dia d'aquests que també fa molta il·lusió ser alcalde, és a dir, si ja em va fer-ne moltíssima poder posar en servei el nou hospital i a més fer-ho en els moments que van ser doncs, realment molt difícils, en uns moments complicats per tot el país, que moltes infraestructures doncs, havien quedat o ajornades o havien quedat en espera de temps millors. El fet de poder posar en marxa aquest nou hospital va ser un motiu de molta satisfacció, de molta alegria. Crec que era un gran projecte en el que participaven moltíssimes persones, en què participaven moltíssims professionals, en què totes les persones d'Olot, en tots els ciutadans d'Olot, s'havien il·lusionat amb aquest nou hospital, i per tant va ser un dia de molta satisfacció. Al cap d'un any, veure com han anat les coses doncs, també és un motiu d'alegria i de celebració, i per això crec que està molt bé doncs, que fem aquesta jornada així més aviat íntima, més aviat dirigida a la gent que treballa aquí, també tots els ciutadans, evidentment també han convidat a tots els ciutadans, però una mica amb tot el personal, de celebrar que al cap d'un any jo crec que l'hospital funciona molt bé, i aquí hem de fer un agraïment molt, molt, molt especial a tots els treballadors, des del primer fins a l'últim, que ells varen ser, amb el seu esforç, varen ser capaços doncs, de fer que aquesta operació tan complexa i tan complicada, que és canviar d'un hospital que en ple funcionament a un altre que està buit i per tant ha de començar a funcionar, doncs, de fer-ho amb un mínim d'incidències, pràcticament sense deixar d'atendre doncs, a totes aquelles persones que ho necessitaven, no només les urgències, que per descomptat, però totes aquelles persones que ho necessitaven, doncs, jo crec que es va notar poc el fet aquest del canvi d'edifici, i això és una operació que només es pot fer si hi ha una gran implicació per part de tots els professionals. Per tant, avui la jornada aquesta, la celebració de l'aniversari, és l'alegria de veure que tot va anant endavant, de que aquesta nova infraestructura ens permet tenir projectes de futur, ens permet tenir il·lusions, ens permet fixar nous horitzons que jo crec que la ciutat d'Olot i la comarca de la Garrotxa es mereixen. En aquests moments doncs, portem 4.646 altes fetes o ingressos, com ho puguem dir, de persones que han ingressat, intervencions quirúrgiques 2.623, que d'aquestes quasi el 50% són de cirurgia sense ingrés. Cirurgia sense ingrés vol dir que la persona arriba, s'opera i després passa a l'hospital de dia quirúrgic i se'n va cap a casa, que això doncs, és un signe de qualitat important amb els hospitals, que és una mica la tendència que van tots els hospitals de Catalunya, no? Que és que s'ingressi com menys dies, i si pot ser sense ingrés gràcies al tema de la cirurgia i l'anestèsia que ha millorat, no? Cirurgia menor ambulatòria, 1.890, els parts són 424, amb això sí que volem fer una petita incidència, de que som dels pocs hospitals que no ha baixat la natalitat, en canvi el nombre de parts no ens ha baixat. Això és per una mica que juntament amb l'hospital, molts hospitals ho fan, però sí que cal destacar que a Girona, l'Hospital de Santa Caterina, el nostre, que ha potenciat i està potenciant molt el part natural. Això fa que hi hagi senyores d'altres comarques que vinguin a parir aquí, això també i amb les noves instal·lacions això encara ha millorat molt més. Després les consultes són 77.000 consultes, quasi 80.000, i urgències 31.000. No, urgències també volíem destacar, que pensem que ara en aquests moments tenim un petit problema en els caps de setmana, i som conscients perquè hem rebut escrits de pacients en què hi ha una espera massa llarga. Ja sabem i hem de dir sempre que l'urgències doncs, ha d'anar-hi per el que s'hi ha d'anar, i que sempre s'ha d'anar al capçalero o a l'atenció primària o quan sigui necessari, però bueno, un cop el pacient està aquí l'hem d'atendre. Ara estem fent un estudi i reforçarem una mica l'atenció, sobretot els dissabtes i diumenges i festius, no? Per poder millorar. Vull dir que sempre dèiem que és important, i tot aquest any hem anat rebent més que queixes, bueno, algunes queixes, però que dèiem suggerències, comentaris, que ens interessen molt, perquè d'aquí hi ha coses que es poden fer, hi ha coses que es faran més endavant, però és important que la població ens vagi transmetent aquesta informació, igual que els professionals, no? Perquè això ens estimula a millorar. El que dèiem d'hospital de dia, mèdic quirúrgic, són el que dèiem, pacients que operats se'n van o pacients que venen a fer tractaments mèdics. S'han fet més de 4.000 sessions. I en quant al TAC també és a destacar el tema de que abans doncs, fèiem uns 1.000 TACs, enviàvem unes 1.000 persones a fer TACs a l'exterior, en aquests moments s'estan fent tots aquí i han augmentat, això estava previst. Normalment es parla de que en un parell d'anys o tres es duplica el nombre de TACs, estem allà a 1.600 TACs,
que hem fet en un any. Això què vol dir? Que doncs, hem millorat la rapidesa del diagnòstic, descartar patologies, que a vegades és tan important com saber el que tens, vull dir, i això doncs, els professionals estan molt contents d'aquest nou aparellatge que, juntament amb el de radiologia, que era una inversió molt important, doncs digitalitza totes les imatges. Ens falta un punt, que és que hi ha moments dels caps de setmana i nits que estem a punt d'arribar a un acord perquè puguin informar-se algun TAC urgent. O sigui, que un pacient, estem parlant de TACs craneals, que vol dir que un malalt que ha tingut un traumatisme es pugui fer el TAC aquí, això connecti, envien la imatge amb un neurocirurgià i digui, escolta, no passa res, es pot quedar aquí 24 hores en observació, o envia molt. Aquests moments s'estan enviant, però esperem que en els propers, abans d'acabar l'any, si pot ser, o primers de l'any que ve, puguin fer aquestes imatges. Són pocs, però bueno, és important que pugui haver-hi una teleradiologia, que és un diagnòstic a distància. No? Endoscòpies també se n'han fet 1.355, tot el tema de l'escreening de colon va molt bé, però això és una informació que haurà de donar el CatSalut, perquè ells ho porten globalment, en aquest cas els tres hospitals del Triangle que vam iniciar-ho conjuntament. I després sí que cal destacar també tota l'atenció al malalt crònic, que una mica ho vam portar-ho tot aquí, o sigui que nosaltres tenim 64 llits d'aguts i al cantó dos unitats més de crònics o sociosanitaris. Això, com m'he explicat alguna vegada, dona una coherència i una continuïtat als pacients, o sigui, som els professionals i l'estructura que s'adapta a la patologia del pacient. Això és clar, és una gran millora per als pacients i els familiars, vol dir que quan sigui un moment és una cosa aguda, quan sigui un moment és una cosa doncs, convalescent, quan sigui un moment del final de la mort hi ha una tensió de les cures pal·liatives, que pot ser també al domicili, i quan sigui un moment aquesta persona s'hi pot quedar molts de mesos o en un hospital de dia que va a casa i torna. Per tant, ens hem anat adaptant sempre amb una coordinació magnífica amb l'atenció primària, perquè si no no tindria sentit. I és un dels grans avantatges d'aquesta comarca, que anem molt ben coordinats, l'atenció primària, l'atenció hospitalària, la cronicitat sociosanitària i els serveis socials. Això és una de les grans virtuts que té la comarca. No? Sí que s'ha incrementat l'activitat quirúrgica, que això és important, les llistes d'espera estan raonablement bé, totes estan per sota de 6 mesos, i algunes molt menys, no? Evidentment. Les consultes s'han estabilitzat i les urgències han pujat. Per això us dèiem una mica, i sobretot han pujat els caps de setmana, que entre setmana tens 70-80, caps de setmana es pot enfilar 110-120. Per tant, doncs, toca fer un reforç aquí, perquè d'alguna manera també som molt, hi ha unes hores que som d'Olot i de les dues àrees bàsiques, no de Besalú, som el centre que fem l'atenció. Després, doncs, proves complementàries noves, manometries, després sistemes interns de millorar doncs, la circulació, la senyalització, o sigui, moltes coses que hi en tenim moltes més per millorar. No? Després dèiem de serveis que estem en procés, doncs l'oncologia la començarem ja ara al desembre, els primers tractaments, i serà progressiu i sempre en relació amb l'ICO, vull dir, vindran dos dies a l'oncòleg i estarà lligat. Alguns pacients seguiran amb tractaments a Girona, però els altres ja es podrà fer aquí. Això també és una gran millora. I després la diàlisi, si hi ha set més problemes tècnics, abans deia que ens havien proposat molts objectius i potser vam ser massa agosarats i el dia a dia també se'ns ha menjat a vegades l'energia, no? I el que sí que la diàlisi està previst que abans de l'estiu es pugui fer. I petites coses que no tenen la importància d'aquesta dimensió, però que es van fent, de circuits, els circuits, el dia a dia, doncs, és important, no? Lo de les urgències i els parts crec que és molt significatiu, perquè d'alguna manera demostra la confiança que els olotins també han posat en aquest nou hospital i el tema aquest de que, per exemple, parts que jo crec que això és, no és perquè augmenti la natalitat, perquè a nivell de Catalunya no augmenta la natalitat, sinó perquè gent que anava per ahir fora probablement doncs, també s'ha apuntat a venir aquí per la feina que fan els professionals, però jo crec que també perquè les instal·lacions doncs, són les correctes. I el tema aquest de que hi hagin més urgències, jo crec que no és que hi hagi més gent que estigui malalta, sinó que o que necessiti una atenció urgent, sinó que els olotins i els garrotxins en general demostren confiança cap a aquest nou hospital.